Bon dia, nens i nenes, petits i grans. Avui, aquí a Cornellà, estrenem la cuina dels contes. I què és la cuina dels contes, us preguntareu? Doncs, aprofitant aquest temps del coronavirus, que estem tots a casa i ens movem poquet, parlem d'un lloc i uns animalons que es movien molt, i es movien molt per les quatre estacions de l'any. Per quines estacions? La primavera, amb les seves flors, les seves fruites... L'estiu, amb totes les seves verduretes per menjar fresquer. La tardor i els seus bolets. Per acabar, a l'hivern i la neu que queia. Tot això condimentat aquí dins, amb una mica de pebre, una mica de sal. I aquests personatges us explicaran aquesta història que passarà per les quatre estacions. La voleu escoltar? Doncs pareu bé les orelles, obriu bé els ulls, que comença la història de la cigala i la formiga. I la història comença amb la presentació dels personatges. Aquí ja, preparat i ben cuinat, tenim a la primera protagonista de la nostra història. Ella és ni més ni menys que la Martina. La Martina és una formiga molt treballadora, que juntament amb totes les formigues estan tota la primavera treballant amunt i avall. Bon dia, Martina. Et veig molt treballadora. Estic buscant llavors i fruites per portar al niu. La primavera és un bon moment per tenir aquestes fruites i aquestes llavors. Oh, doncs aquí tinc una tomaca. Vols? Sí, a la cistelleta. Molt bé. A la cistelleta, doncs, tenim presentada la Martina, una formiga molt treballadora. Gràcies, Martina. Després et tornem a veure. Adéu, Martina. Adéu. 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 Adéu, Martina. I aquesta música qui la canta? Doncs a l'altra protagonista de la nostra història, la Panxita, una cigala cantaora vinguda directament des de Mèxic, cantant aquesta cançó. I així te vas a quedar. Con dinero, sin dinero, hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. Perquè sóc la Panxita, la més jovenera, la més cantaire de les cigales que corren amunt i avall arreu del món. Hola, Panxita, què fas per aquí? Et sento cantar, et sento ballar. Estàs a la primavera, et veig molt divertida. Sí, perquè jo em passo tot el dia cantant i ballant, menjant una miqueta de tomàquet, nyam, menjat. Una miqueta de pebrot, nyam, menjat. Per què? Perquè la primavera és per cantar, per ballar, i jo sóc molt cantaire i molt ballaire. Clar que sí, molt bé, Martina. Ha vingut abans. Panxita està ara. Panxita, ets molt divertida. Però no guardes res? No, perquè la primavera tota cuca viu i jo també. I m'ho passo cantant i ballant tota l'estona. Molt bé, Panxita. Et deixem, doncs. Ja t'hem presentat. Després et tornarem a cridar. Adéu, Panxita. Adéu! Pero sigo siendo el rey. Chim-pum! Com heu vist, aquesta història passa
durant les quatre estacions de l'any, i amb dos personatges protagonistes que són la Martina, una formiga molt treballadora, i la Panxita, una cigala molt cantaire i molt divertida. I què els hi passa? Doncs ara veurem, per exemple, què és el que feien durant la primavera i l'estiu les formigues. Preparem, doncs, l'espai. La primavera i l'estiu. Tot ben preparat, sense la tardor, per poder explicar la història d'aquests personatges. Els tenim aquí, preparats per fer la seva feina. Vaig a treballar. Vinga, senyors! Tots a una! Anem al Carmel i anem a recollir llavors i fruites! Vinga, un, dos, recollim tot el que trobem i ho portem cap al cau! Vinga, formigues! Un, dos! Hola, sóc l'encarregat d'aquest batalló de formigues. La Martina m'ha encarregat que sobretot no parem, no xerrem i no fem res més que recollir bons aliments per portar al cau. I això és el que farem, oi que sí? Sí, sí! Recollirem moltes coses! Molt bé, doncs vinga! Anem a treballar! On aneu? Ui, perdó! Anem a treballar! Ara sí! Vinga, anem! Un, dos, pum! Tot el dia treballant les formigues. I un, dos, tres. Ai, estic una mica cansada. Ja heu vist a totes les meves companyes formigues que estaven recollint llavors i fruites del camp per portar-les al rebost i anar acumulant per quan arribi l'hivern. I ara, a la primavera i a l'estiu, són bons moments per recollir moltes llavors i moltes coses per omplir aquest rebost. Ai, que treballadors, mira, per aquí, tomàquets, fruites, podré recollir... Allà en el Rancho Grande, allà donde vivía, había una rancherita que alegre me decía, te voy a hacer unos calzones como los que usa el ranchero, que los empiezo de la... ¿Y tú qui ets? Oh, yo soy la Martina, una formiga. ¿Y tú? Jo sóc la Panxita, una cigala que canta i balla durant tot l'estiu. La primavera canta i balla. Oh, però només cantes i balles? Sí, que és molt divertit, però no reculls llavors i fruites? No, què he de recollir llavors i fruites? El que vull és cantar. A més, la primavera, l'estiu, tot està ple de fruites per menjar. Em puc alimentar molt bé, però has de recollir per quan arribi l'hivern? No cal, ja proveirà l'hivern, no hi ha problema, jo canto i ballo, que vols cantar amb mi? No puc cantar, me'n vaig a recollir més coses, no puc dedicar el temps a cantar. Adéu, Panxita, però recull alguna cosa per l'hivern, adéu, Panxita. Recollir? Per l'hivern? Ai, no, a mi el que m'agrada és cantar i ballar. Panxita? Sí? Que t'ha dit la Martina que recollís alguna cosa? Jo no tinc ganes, jo el que vull és cantar. A més, per què vull recollir si tinc aquí els tomaquets? Mira, un que vols, nyam, les verduretes, nyam. En fi, no, vaig a cantar que és molt més divertit. Yo sé bien que estoy afuera, pero el día que yo me muera sé que tendrás que llorar, llorar y llorar. ¿Segur, Martina? Oh, Panxita, sóc, adéu. I la primavera passa. I l'estiu, caminar i caminar amb passes llargues. La Martina continuava treballant amb les seves companyes del formiguer, recollint moltes llavors
i moltes fruites. I mentrestant, la Panxita cantava alegre i content allà en el Rancho Grande. Els dies passaven un darrere de l'altre. Les nits, els dies, les nits. I s'apropava el moment i ja van començar a anunciar-ho. Ja s'acaba l'estiu! Atenció, animalons i animalets! S'apropa la tardor! Recolliu llavors! Aneu preparant els caus! Perquè la tardor s'apropa i comença a escassejar el menjar! Prepareu-vos! Era la Marieta missatgera que anava anunciant que l'estiu anava cap al final. S'acabava. I arribaria aviat la tardor. I què passaria la tardor? Ara ho veurem. Escolteu. Sí, que s'acaba l'estiu! I va arribar la tardor. I a la tardor començaven a escassejar les fruites i les verdures. Van començar a sortir, això sí, bolets, molts bolets. Cada vegada hi havia menys aliments per poder menjar. La tardor s'estava apropant. Veient, doncs, a la Panxita i a la Martina un altre cop. Escolteu. Allà en el Rancho Grande, allà donde vivia, havia una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía... Ui! Comença a fer una mica de fresqueta. Aquesta tardor ha sortit molt fresqueta. Vaig a buscar una mica de menjar que tinc ara. Uns bolets, mira, aquest me'l menjo. Ja està. Aquest me'l menjaré ara i per sopar. Tinc prou i suficient per passar uns quants dies. I continuar cantant i ballant. I un, dos, tres, anem a treballar. Dos, tres, anem a treballar. Dos, tres. Hola, Panxita. Hola, Martina. Què fas per aquí? Doncs, com et vaig dir, continuo recollint llavors i ara bolets per portar-los al cau per acumular per quan arribi el duivert. Ja comença a fer una mica de fresqueta i hem d'espavilar. Tu ja has recollit? Bueno, jo vaig fent, vaig cantant, vaig animant festes aquí i allà, de festa major en festa major, i fent moltes, moltes músiques i molts balls i moltes d'allò. Ja menjo, mira quin bolet tinc aquí més bo. Me'l menjaré ara per sopar. Ui, jo no, jo vaig a recollir bolets. Aquests bolets i aquests alls. I tots aquests bolets i aquests alls me'ls porto cap al camp per recollir per l'hivern. Ai, mira que arribes a ser passada, Martina. Tan recollir per l'hivern, tan recollir. I cantar i ballar, què? Amb lo divertit que és. No ho sé, Martina, no sé, no sé, Martina, sí. Si hauria de cantar jo també una mica. No, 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 no. Millor serà que no perdi el temps i que continuï recollint. Molt bé, adeu, Martina. Adéu, Panxita! Oh, jo seguiré fent el que feia fins ara, que és menjant bolets i cantant i ballant. Allà en el Rancho Grande, ui, però jo ja començo a tenir una mica de fresqueta i ja no em surt la veu molt bé, però bueno, allà en el Rancho Grande... Ui, sembla que m'estic quedant una mica fònica, deu ser de la fresqueta. Què et passa, Panxita? Que m'estic quedant una mica fònica, però no passa res. Amb el bolet, aquesta nit recuperaré forces i continuaré cantant. Molt bé, Panxita. Tu mateixa. Adéu, adéu. Allà en el Rancho Grande. I la tardor va continuar avançant. I els bolets van desaparèixer del camp.
començava a estar tota sense res que menjar. La neu s'apropava a l'hivern i la cuca ho anuncià. Arriba l'hivern! Arriba l'hivern! Hola! Sóc la cartera que anuncia el canvi d'estació. S'acaba la tardor i comença l'hivern. El fred s'apropa. Recolliu-vos, aneu als caus. Per què? Perquè farà fred aquest hivern. Arriba l'hivern! Arriba l'hivern! Anunciem l'arribada del fred! Aneu-vos recollint els caus! Arriba l'hivern! L'hivern està aquí. Ui! No trobo res, ja. Comença a fer molt de fred, però jo continuaré cantant. Allà en el Rancho Grande! Ui, com costa! I vaig a trobar jo! Bueno, hola, Panxita! Hola, Martina, quin fred que fa, oi que sí? Sí, perquè ja estem a l'hivern. És el moment de recollir-se al cau amb totes les provisions que hem recollit. Ui, sí, que bé! Doncs ja ens veurem si d'aquest por ahí. Adéu, Sí, jo me'n vaig amb totes les meves companyes al meu cau calentet a menjar durant tot l'hivern i remarir per no passar fred. Adéu, Panxita! Adéu, adéu! Oh, quin fred que fa! Vaig a buscar a veure si trobo alguna cosa de menjar. Per aquí sota... No tinc res que menjar i fa molt de fred. Allà en el Rancho Grande, allà donde viví, hi ha fred. I la Martina i la Panxita van seguir els seus camins a l'hivern. La Martina es va recollir al seu cau amb totes les seves companyes. I aquí, ben calentetes, començaren a passar l'hivern. Però, i la Panxita? Què va ser de la Panxita? Escolteu i mireu. Allà en el Rancho Grande, allà donde... Achú! Achú! Quin fred que tinc! Ja ningú escolta les meves cançons! Ja tothom s'ha ficat al cau i ningú escolta com canto! No tinc per menjar ni fa molt de fred! Ai, que meva! Em moriré si no trobo un lloc on passar l'hivern. Ai, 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 aquest cau. Picaria a veure si algú em pot recollir. Que hi ha algú? Sí, qui és? Sóc la Panxita. Que em podeu recollir? Tinc molt de fred. Molta gana! No ho veiem gens clar! Tindries que haver recollit el menjar abans! Ara no sabem què fer! És que em moriré de fred! No, vés-te'n, vés-te'n! Està bé, me'n vaig! Final de la història. La Panxita mora de fred
mentre que la Martina i les seves companyes resten al seu cau ben calentetes. Però és un final molt trist. Jo prefereixo un altre final, en el que la Martina... Ei, Panxita, que ens ho hem pensat millor. Vine amb nosaltres al nostre cau i ens alegraràs amb les teves cançons tot l'hivern llarg i dur. Gràcies, gràcies, Martina. Clar que sí, Panxita, entra amb mi. Gràcies, gràcies, sí. I la Martina, la Panxita i totes les seves companyes es van restar contentes i felices a dins del seu cau durant tot l'hivern. I què s'escoltava? Què s'escoltava dins? Doncs... Allà en el rancho grande, allà donde vivia... I van restar felices durant tot l'hivern per tornar a arrencar a la primavera i a l'estiu de l'any següent. I aquí acaba la història de la cigala i la formiga. Esperant que us hagin agradat, us presentaré a tots els que han participat. I aquí acaba la història, com us deia, i els protagonistes, la Martina, la Panxita, i com no, la Blanca Rovira, que ha estat portant la càmera, i el Lluís Rovira, que us ha intentat explicar aquesta història de la cigala i la formiga. Esperant que us ho hagueu passat molt bé, confinats però divertits, seguim les històries de la cuina dels contes.